Des del Servei Municipal d'Esports estem sensibilitzats per la importància del català a les xarxes socials i per això vam fer el curs Escriure a les xarxes socials, impartit pel Consorci per a la Normalització Lingüística. Qüestions de gènere, majúscules, abreviacions, totes les recomanacions han estat molt útils. Ara ja apliquem les pautes i criteris lingüístics per a la redacció de textos a les xarxes.